Okay. Ole. Not bad per començar el dia. M'he passat de zoom. Pegant la roda al darrere. Hi ha una, inverteixo i pum. Vale, no m'has donat quasi temps d'entrepada, eh? Però bueno, la inversió és una bona senyal. A veure, torna-hi per deixar-me el timing. Una... Una. Dos... Per arribar a fer-ne unes tres. Tres, fora. Vale. Bueno, però la gravació de merda, perquè està desenfocada. Vale, torna a assajar el mateix, de fer les tres. L'altra opció seria simplement vinc recte, però aquesta és per mi. Les barrenes de cara d'andar... Pateixo i pam. Ojo, al tanto, surt d'aquí, surt ja. Les barrenes de cara a l'aire, tio, sempre. Perquè si et fots de cua, tio, et poden fotre putades, tio. Doncs pues aleshores la fem de la primera.
No, però poden fotre putar, rotllo, que tingui l'aire de cua i fotin una contrària de l'alerons i no recuperi, saps? A terres? No. Ah, dos minuts. Oh, com... Toma plano, tío, no quedo més zoom. Soc un maníac de zoom on, jo. Si avises bé. Faré un altre tornant cap aquí. Tornes a provar-ho de la barrena? La cobra i després barrena. Ah, vale. Una, dos, tres, fora. Surs només a un quart de volta, eh? Molt bé. Tens un mando. I a més, Grotski. Entrar un resbale. Igual la Jai Alfa pot fer una prova, eh? Sí, que entro. Aquesta slow, aquesta low and slow, has fet un guapíssim. Woo!
3 trens avall,